Manresa presenta Propers, un projecte per contribuir al benestar de les persones grans i evitar situacions de soledat. El casal de la gent gran ha acollit l'acte de presentació de l'Ajuntament de Manresa i Creu Roja amb l'objectiu de crear un pla d'acció per reduir el risc d'exclusió social de la gent gran. Des del voluntariat s'ha volgut contribuir a la causa amb la detecció de situacions de risc a la balconada i al xup. La participació civil ha estat possible gràcies a l'Associació de Veïns i Veïnes dels Barris, que han donat suport al projecte donant-lo a conèixer als ciutadans i intentant conscienciar del problema per formar i aconseguir nous voluntaris. Des del Pla de Desenvolupament Comunitari han afegit que necessitaran més formació i assessorament per ajudar de forma òptima a les persones grans. Segurament necessitarem més formacions i més assessorament. Això sí, no ho hem necessitat abans, perquè no és fàcil que t'obrin la porta i que t'expliquin quatre coses de la seva vida, no? Les persones grans és el que volem aconseguir, potser és un dels reptes. Des del govern municipal també s'ha afegit que amb el lideratge de la Unitat de Barris i Acció Comunitària s'estan elaborant els indicadors que permetran identificar les senyals d'alarma entre les persones majors de 75 anys. No hi ha cap mena de discussió. Per tant, la feina que es pugui fer des d'aquest punt de vista de l'acció comunitària l'hem d'anar focalitzant allà on es consideri que és més important. Comencem a xupir balconada perquè hi ha un equip comunitari que té aquest projecte, el va posar damunt de la taula i el vam veure superinteressant i vam dir endavant, tirem endavant. Si això funciona, que funcionarà, tenint en compte la realitat de la ciutat, això ha de créixer, això ha de fer taca d'oli segur. Propers, de fet, ja va arrencar a finals de l'any 2017. Així s'ha informat que el projecte consta de diferents fases i que va ser durant l'any 2018 en què es va desenvolupar el Pla d'Acció als Barris. I ara, a més dels ajuts al Bages, s'està fent el mateix sota el nom de radars a Barcelona, Mataró o Granollers, entre altres ciutats.